La col·lecció de Nobita. Ei, escolteu, xicats, vos esteu fent alguna cole? Jo sí, jo m'estic fent la cole de la tortuga guerrera i ja tinc un muntó de coses. Jo també, jo m'estic fent la cole de la senyoreta Azare. I jo la de Van Damme. Tinc la meva habitació tota plena de coses de Van Damme. Mireu si en tinc que no sé on posar-les. Uau! De veres? Ai, jo vull veure-la. Ei, Nobita! De què t'estàs fent tu la cole? Jo... Gegant, no sé per què li preguntes. Nobita no s'ha col·leccionat mai res. Tens raó, Soneo. De què rieu, Jo també m'estic fent una cole i en juga el que vulgueu, que tinc moltes més coses que vosaltres dos junts, Sam. Ah, sí? De veres? I què fas que no ens l'ensenyes? Això, volem veure-la. Està bé, ara la porti. Ja veurem què ens porta. On estarà? No la trobe. Està en l'armari. Així està. Però si porto els joguers tan antics, esos dos tararotes burlaran de mi. Ai! Doraemon! Quin mal, però per què no mires el que fas? Què et passa, Nobita, No saps la ràbia que tinc. Ja t'entenc. Però el fet de tindre una bona col·lecció no vol dir que sigues una bona persona, no creus, Nobita? Sí, ja ho sé. Ai, què puc fer, Doraemon? Ja sé. Ai, Nobita! Com eres? Bona vesprada! Hola! Quantes coses! Benvingut. Que bé, me'n compraré un muntó amb els meus estalvis. Ai, només tinc 37 cèntims. Amb esta misèria no podré comprar-me ni una revista. Puc vendre-te'n una antiga per 10 cèntims. No té una altra que no siga tan antiga? No val la pena comprar una antigalla per barata que siga. Mira, m'he comprat l'última revista de la Tortuga Guerrera. Jo m'he comprat un rellotge de joc de Van Damme que han tret fa poc. Ei, me'l deixaràs, Soneo? Sí, però primer vull jugar jo, Ui, t'haurà costat una fortuna, no? Sí, és prou car. Ai, sóc el més desgraciat de tot el món. Ningú pot ajudar-me. És el moment just, que m'atropelle i tot s'haurà acabat. Lleva del mig, que m'estàs destorbant. Vinga, per favor, aparta't. Nobita, que vull jugar. Nobita! Ja n'hi ha prou d'estupideses. Hauria de fer-te vergonya. El teu comportament m'ha deixat sense paraules, Nobita. Com has pogut fer una cosa així, Contesta'm. És que, Doraemon, escolta, no pots ajudar-me? No puc, Nobita. De tota manera, he de dir-te que trobo absurd que col·lecciones coses que no t'agraden. Gràcies. Ja veig que no t'importa gens que Gegant, Soneo i tota la colla em prenguen per un idiota, veritat? Sí, senyora, has encertat, Nobita. Espera! I encara tens la barra de dir-me-ho tan clarament? Ja ho has sentit. Tu tampoc em vols, Doraemon. Ai, que desgraciat que sóc! Està bé, Nobita. Calla ja. Digues què vols i jo t'ho compraré, d'acord? De veres? Mira, és això. Ui, Gesion, el déu de la construcció. Ja ho entenc. Però què passa? Me'n vaig a comprar-lo. Espera, Doraemon! Ai, que atabalat que és este Doraemon. I després parla de mi. Yeon és un personatge nou, de manera que encara no ha eixit al mercat. Ja el tinc, Nobita! Què? Com és possible? Oi, és veritat! T'agrada? Clar que sí, però... Però què? Estic pensant que no puc fanfarronejar davant dels meus amics amb una revista només. Si en tinguera 2 o 3 més... D'això res, ja m'ha costat prou cara una i tu en vols 3. No digues això, vinga, per favor. I no me'n demanes més, Molt bé, d'acord, vaig amb tu, Doraemon. No, Nobita, tu no pots vindre. Si Nobita sabera d'on trac els còmics seria terrible. És una casa de paper. És fantàstic, moltes gràcies, Doraemon. Amb això podré fanfarronejar tot el que vulga. Uau, hola, és Lleón! Fantàstic!
A on els has comprat, Novita? En un lloc. En quin lloc? Vinga, Novita, dis-me-ho, per favor. Perdona, i ara que t'he demanat perdó m'ho has de dir. Tant ho desitgeu? Clar que sí. Prometeu que ja no vos burlareu de mi? No ens burlarem. Molt bé, veniu al solar desocupat amb tota la colla. En tinc molts, en tinc per a tots. Em sap greu per Doraemon, però com que ja m'he compromès a engegar-hi la colla, no tinc més remei. Perdona, Doraemon. Ai, què és això? Ja ho entenc, només cal tocar este botó. Oh! Ah, ja n'ha eixit un! És un joc que jo sóc el protagonista. Per què és jo en este joc? Ah, ja ho entenc. La imatge que reflectís en esta lent després és dibuixada. Tots estos articles amb la meva imatge de protagonista són únics en el món. Estic molt guapo i molt ben plantat, Si repartís gratis tot això entre la colla em convertiré en el seu ídol. Este joc està ple d'aventures meues. A veure, la mare i el mestre el rinyen, s'uneu gegant li fan la punyeta, el cotxe l'atropella, el gos el mossega. Però què vol dir tot això? Em presenten com un babau poca traça. Este joc és molt avorrit. He tret una cosa millor. Seré el més famós de tota la ciutat. Ostres, he oblidat guardar la caseta de paper. Jo m'ho imaginava, jo l'he utilitzat sense el meu permís. Jo no vull saber res. Mira això, Soneu. Veniu, tinc un muntó d'articles de Novita. Acosteu-vos! Tinc gegant, este està fet un aliatge de metall. I per a Soneu una maqueta, i vos ho done tot gratis, Tinc esta goma d'esborrar per a tu, i per a tu este llapis, per a tu una llibreta. Però què és això? És una figura de Novita d'aliatge de metall. De Novita? No havies dit que era Lleon? He pensat que la meua cara quedaria molt més exòtica i bonica que la de Lleon. Quina barbaritat! Com vols que munti una maqueta teua si eres més lleig que un pecat? Si escric amb un llapis de Novita tindré mala cal·ligrafia. A mi em fa vergonya escriure en una llibreta com esta. Això no val, t'ho he fet pensant en vosaltres. Calla! Jo no vull res teu encara que m'ho regales. No, jo tampoc, jo no vull res teu, jo Ves, Novita, ves! Són tots uns desagraïts. Així el gos mossega Novita i 3 passes cap arrere. Ai, quin joc més divertit! Ai, per què has fet això? Mira això. Tant que m'han costat de fer aquestes coses i ara ningú les vol. I a tu qui et mana a fer tantes coses? Jo no vull saber res, No és igual, jo me les quedaré. I pots explicar-me com ho penses pagar? Perquè no sé si ho sabràs, Novita, però tot el que facis amb esta màquina ho has de pagar després. Què? De veres? I quant em costarà? A veure... No sé, calculant per damunt, jo crec que necessitaràs almenys la teua paga de 2 o 3 anys. Ala, això és massa! No has volgut utilitzar la màquina pel teu compte? Ara responsabilitza't dels teus fets. Això no val, Doraemon!